Hola, el meu nom és Caterina i la meva experiència en la Master Bolsa ha sigut increïble, m'ha encantat i vaig aprendre moltíssimes coses. I ara quan parlo amb els amics o veig les notícies que parlen sobre la Borsa, sé del que estan parlant i sé la importància que té per les persones la Borsa. Moltíssimes gràcies per aquesta experiència i per deixar-me participar.